que així hem representat, que és un dibuix de 16 metres per 6, és un dibuix fet a mà, és un dibuix que també el que preteníem era que la gent poguera aixafar-ho, no? Perquè de vegades en un centre d'art quasi tot sembla que és possible de tocar, però no es pot tocar res, no? Impulsió Impugnada 23 és una part d'una sèrie de treballs que faig al voltant de com impugnar la realitat en la que vivim. Me sent desbordat per uns aconteciments que són el 15M, l'ocupació de la plaça del País Valencià, que en aquell moment se reanomena la plaça i se diu la plaça del 15M. Va haver un moment en què l'Ajuntament de València va voler utilitzar la cultura popular, o el que ells entenen de cultura popular, com una arma dissuasòria i centrar al mig de la plaça una mascletà per a impedir que la gent tornara a ocupar l'espai públic. Però la gent se ho va passar pel forro, així. Va ocupar, ho va tirar a terra i des d'una altra representació popular impugnar aquesta representació popular en aquell moment, no? Este dibuix el que representa és el projecte tècnic que la pirotècnica presenta a l'Ajuntament, no? D'este projecte tècnic nosaltres farem una partitura i aquesta partitura l'hem desenvolupada amb 200 xiquets que el que fan és que explosionen aquesta implosió del 15M a la plaça, no?